Arriba la Festa Major de Sant Romà a Lloret i ho fa amb un programa d'actes ple d'activitats per a totes les edats i gustos. Per exemple, els grups Catarres, Oques Grasses, la banda del Coche Rojo, Pacto entre Caballeros o Mojinos Escocíos seran els caps de cartell d'unes nits plenes de música a l'Espai de les Barraques. Aquests concerts seran totalment gratuïts i s'allargaran durant 2 caps de setmana. Seguint amb la música, també hi haurà sardanes amb la Cobla Ciutat de Girona, ball amb l'Orquestra Salvatana i una jam session als Bucs del Pontet. L'objectiu final és que els lloretencs per Festa Major no marxin, sinó que cridin als seus companys d'altres municipis per dir tenim una festa major i és molt guapa i veniu que ens ho passarem molt bé. M'he oblidat de dir també que ven Joan Pera a fer la seva obra de teatre el dia 17 de novembre, que espero que s'ompli el teatre, perquè Joan Pera s'ho mereix, i el teatre i els lloretencs també. Joan Pera encapçala el cartell de l'oferta teatral amb la seva obra Fer riure és un art. T'estimo però no tant, Tres amics i una escudella, Estrellados i Núvols per a nadons són d'altres de les propostes teatrals amb motiu de la Festa Major de Sant Romà. En l'apartat de cultura popular cal destacar 2 cercaviles geganteres, una gimcana i un festival infantils, la 15a Fira Medieval i diferents visites guiades al Castell de Sant Joan. A més, tots els espais inclosos en el Museu Obert de Lloret, com el Museu del Mar, els Jardins de Santa Clotilde o Can Saragossa, oferiran una jornada de portes obertes la Diada de Sant Romà el 18 de novembre. Tot plegat en una festa major que tindrà el seu tret d'inici oficial divendres 13 de novembre amb el pregó, enguany a càrrec de Rafael Patxa, vicepresident de l'Associació Extremenya de Lloret de Mar. Tot el programa de la Festa de Sant Romà es pot consultar al web de l'Ajuntament.